Soc la Cèlia, som Stermotor i els hi mostraré la importància que té mantenir el parabrises en bon estat per tal de garantir el bon funcionament. A la part central superior del parabrises es troben tots els sensors de radar, així com sensors de temperatura que s'ocupen d'activar els assistents a la conducció. En cas que trobin un impacte o un esquer del parabrises, és molt convenient que es renovin a la concessió oficial, ja que disposem de les eines necessàries per tal de garantir el bon funcionament. El sistema parabrises comporta un dipòsit, al qual se li ha de ficar la barreja perfecta entre aigua i additiu. El nostre producte és aquest anticongelant. El poden trobar a la nostra botiga de recanvis i és capaç de descongelar els vehicles en temperatures inferiors a menys 29 graus. Per tal que les escombretes dels límpies no deixin rastre, assessorem renovar-les periòdicament. A l'extrem hi trobaran un testimoni que canvia de color. Inicialment és negre i es va transformant fins al color groc. Per culpa de les inclemències meteorològiques es ressequen i poden fer que el parabrises no quedi net.